L'èxit acadèmic depèn bàsicament de com gestionem el temps d'estudi. Aquí a la Facultat de Medicina, on tenim assignatures seqüencials intensives, això encara és més important. Aquí van 4 consells que us poden ajudar. Primer, és fonamental tenir un calendari basat en la pràctica espaiada, que vol dir fer diverses vegades el mateix contingut, és a dir, fer diverses rondes o voltes al temari. Això ajuda a retenir millor coneixement i evitar cansament acumulat. Aprendre i recordar un concepte només escoltant-ho a classe és molt difícil. El que necessitem la majoria de nosaltres és entendre-ho, emmagatzemar-ho i abocar-ho diverses vegades per retenir el coneixement. Això és el que marca la diferència entre coneixements profunds i coneixements volàtils. Per tant, és important organitzar els objectius de cada setmana per assegurar-nos que abans de l'examen haguem fet el temari diverses vegades. Així, els 3 últims dies abans de l'examen siguin només de repàs. Segon, com podem gestionar millor el temps, repartint les tasques diàries entre preparar i entendre el contingut, fer resums i esquemes i, sobretot, revisar temari de dies anteriors. Recorda, la pràctica espaiada. La distribució de tasques ha de ser realista. Hem de calcular bé què necessitem per fer cada activitat i reservar, sobretot, moments de descans. Tercer, activar-se físicament abans d'estudiar té molts beneficis. El cervell rendeix molt millor després de fer esport. Per tant, l'hem d'incloure dintre de les nostres tasques diàries. Igual d'important és tenir moments de desconnexió, i no només al cap de setmana. Podem carregar piles veient-nos amb la gent que estimem i parlant d'altres temes. Arribar a un bon equilibri entre les hores d'oci i les d'estudi és el que ens portarà a tenir un bon rendiment acadèmic i una bona salut mental. Quart i últim, dormir és imprescindible per l'aprenentatge. Per la nit és quan el cervell selecciona el que volem emmagatzemar del que no. Si no dormim bé, aquest procés no funciona. I recorda, això no és un sprint final abans de cada examen, és una carrera de fons. Si tens el temps limitat perquè has de solapar alguna assignatura, treballes o t'ha sorgit algun imprevist, des del PCE et podem ajudar.